Sens dubte, avui una qüestió que ens ocupa és analitzar aquests resultats de l'informe PISA. N hem parlat a la tertúlia, els han posat en qüestió algunes persones, però és evident que d'alguna manera és un termòmetre de com fem les coses a les aules. Catalunya ha tret mala nota en matemàtiques, segons aquest últim informe que ha avaluat els alumnes de 15 anys els estudiants catalans queden per sota de la mitjana de l'OCDE en aquesta matèria en una llista en que encapçalen set països asiàtics. I d'això també en voldrem parlar avui, no, Marta Romagosa? Sí, Pisa constata que els alumnes catalans estan pràcticament estancats. Depèn de com vulguis veure l'ampolla, si mig plena o mig buida. Hi ha gent que diu que uh, estem estancats i gent que diu hi ha molt camí per recórrer i, per tant, per millorar. Sobretot en matemàtiques i en competència científica, que es diuen ciències. Eh, uh, la part positiva es millora una mica sí. en comprensió lectora, però com que la dada negativa era matemàtiques, hem dit, anem a intentar analitzar què passa aquí amb les matemàtiques, i per això hem convidat a la Carme Burgués, bon dia, benvinguda. Bon dia. Ella bon és dia. educadora matemàtiques, professora mèrita de la Universitat de Barcelona, fa molts anys que molts. conviu, que no lluita amb les matemàtiques, no, no. i per tant amb els alumnes, i d'entrada, que vostè també s'ha mirat, evidentment, els resultats d'aquest informe, oh, ja. um, com l'hem d'interpretar, l'informe? Perquè vostè em deia... Um, es fa d'una manera determinada i potser s'obvien coses o hi ha coses que no uh, s'analitzen. Hi ha diferents coses. Primer, que no ho avalua tot. És una, una prova que avalua la capacitat de resoldre problemes a partir de situacions realistes, diguem-ho així, que no reals del tot, realistes. Posim un exemple, per tinc exemple, tothom. hi ha moltes activitats que estan basades o en en gràfiques de població o en, graf, en gràfiques de resultats o parla d'habitants d'un lloc i és clar que aquest lloc té nom, és el Japó i etc. Però això no vol dir que l'alumne toqui la realitat, ben bé. Ah, això és una primera cosa. No és cosa. una matemàtica aplicada a la realitat? Pot una... No del tot, perquè de veritat, de veritat, és quan de la realitat directament som capaços de veure les matemàtiques que hi ha allà i veure el que, el que sé, com ho puc usar uh -huh. per saber més, per tenir opinió, perquè no m'enredin, eh, per decidir amb, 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 sabent el que decideixo. Per raonar més. Per raonar, per exemple. Llavors, això el primer, no ho avalua tot. Per exemple, Uh, no avalua la capacitat d'investigar i experimentar dels alumnes, que això és essencial en matemàtiques. La matemàtica, si alguna cosa és, és la ciència de trobar patrons, regles per després utilitzar-les, no? Llavors això hi arriben experimentant. El PISA no avalua la capacitat d'experimentació dels nanos, eh? I part... Per tant pot ser que tinguem, perdoni que la interrompi, que els oients ho entenguin. Pot ser que PISA ens marqui uns resultats eh, basats en un, en un tipus de coneixement que no és ben bé l'aprenentatge global que pertenen a no, les matemàtiques. No, no, en absolut. És que no ho podria fer. És que no ho podria fer perquè haurien de tenir eh, els alumnes tancats una setmana eh, per poder esbrinar ben bé de tots els aspectes que saben. Això és impossible. El que és el PISA és eh, un indicador una ordenació de països, que ara eh, comentaré una cosa perquè intentant fer-ho entendre amb algú, li vaig dir, doncs imagina't que ara puntuem sobre 10. Shanghai té 10, uh -huh. perquè és el màxim, eh, no perquè sigui que ho hagin fet tot bé, sinó perquè és 10. Què ens tocaria a Catalunya? Què consideren vostès que és una bona nota? Pues Catalunya té un 8. Vol dir que no estem tan malament, al no. seu entendre. No. En aquest aspecte, en aquest... eh? No, jo ja sempre es pot esmenar i sempre es pot millorar eh uh, proves sempre són un copet a l'esquena per dir, tira endavant, va, això que no funciona, com per exemple la geometria, que ja ho sabem fa anys i no hi ha manera de que arrenqui, o la probabilitat, eh? perquè la gent encara compra loteria, si sapiguessin el què no en compraria ningú. Eh? <laughs> Aleshores, eh, és clar, sobta molt que Finlàndia treu un vuit i mig. Eh, ja no és el 10 que era abans, ara és un vuit i mig. Eh? Però a mi em xoca moltíssim països que havien sigut punters en matemàtiques i que els nanos anaven a les Olimpíades Mundials de Matemàtica i quedaven els primers, com Hongria, ara té un 7 en 7. Que per que què ha passat aquí? Oh, ja. Perquè a Hongria la matemàtica que es feia era una matemàtica més abstracta i el que els hi falta és el pont amb la realitat. I per tant treuen mals resultats. I, en canvi, quin és el nivell de matemàtiques d'Hongria? És fantàstic. <laughs> Vull dir, i hi, hi ha altres coses també interessants a veure, de dir, uh, Israel, un país que dedica molt a l'educació, treu un 7 amb 6 de matemàtiques, eh? Clar, però tot això hi ha experts, i compenseu segurament, que diuen les matemàtiques, si és a través de qüestions reals, de coses que els nanos poden tocar i entendre, s'entenen molt millor i arriben molt millor que no passi eh, anem pel camí de l'abstracte. Oh, ja, ja, això segur. Això, això sí. Una cosa és l'aprenentatge. I l'altre és l'ús que tu facis de les matemàtiques. Aprendre s'ha d'aprendre del concret. Uh -huh. Les matemàtiques no es pot amagar, eh? És una matèria molt abstracta. Molt. Però això no vol dir que sigui avorrida, malgrat la fama que, que va, pot tenir. Què va, què va, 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 <coughs> va. Per tant, què falla aquí, que hi ha molts nanos... Aviam... Uh... ...que consideren que és avorrida i que quan N'hi ha dius... molts que consideren que és molt divertida. Sí, també. Pensi que hi ha una web de recursos matemàtics que depèn del Departament d'Ensenyament, que es diu Creamat, que l'any passat va llançar una, una convocatòria que es diu Videomat. Els nens filmaven de primària i de secundària eh, uh, una qüestió a la qual donaven resposta matemàticament. Vostè sap l'èxit que va tenir aquesta convocatòria, quants vídeos hi havia i lo interessants que era? L'han repetit aquest any. És gent que s'ho passa bé, bé, amb les matemàtiques. Que juga, no?, amb les matemàtiques. I juga i avança i és un repte que vens. Vull dir, és un repte. Vostè li posen un repte i si el vens, què passa? no hi ha millor motivació. És a dir, l'èxit, però personal, eh? que un sent, diu, ui, això era molt complicat i jo me n'he sortit. Això és la millor motivació per tothom. I per la canalla, també. Vull dir que sí que hi ha gent que no n'aprèn, sí que hi ha gent que les avorreix. Sí, i per això hem de millorar. Clar, eh? vull dir que això és veritat. Però eh, fixi's que hi ha una cosa graciosa, que és que vostè, si vol música extraescolar, en troba. Mm -hmm. Eh? Uh, però les matemàtiques només és extraescolar si van malament. Si sí. és sí, reforç. Si sí, és reforç. Sí, reforç. Sí, reforç. Sí, reforç. Per gaudir-les, no. No. Aleshores, clar, hi ha llocs que sí que ofereixen. Per exemple, hi ha Ciència amb Acció, que és un programa que estimula les ciències, però també les matemàtiques. I hi ha una quantitat de nanos que s'hi apunten tremenda. Vull dir, són divertides, molts nanos les senten divertides, però no perquè siguin uh, lúdiques. No, no és que són intel·lectualment divertides. Obren portes del Exactament, cervell. Exactament. I permeten descobrir i dir... Bueno, jo quantes matemàtiques veig en aquesta taula? Doncs eh, això sempre en veu, és moltes, un repte. de matemàtiques? Déu-n'hi-do, oh, déu nhi déu oh, Per Teniu exemple? Teniu un hexàgon aquí al mig, que us fa de plataforma per posar els ordinadors. Uh -huh. eh, aquí hi ha unes ampolles que tenen d'aigua, eh, per si t'ofegues, que, sí. que veus el 33 dels centilitres, Eh, hi ha moltes. Llavors, jo les he de poder utilitzar per saber el què, no? I, per tant, eh, n'hi ha per tot arreu. Nem Anem a saber com s'ho fan eh, a Finlàndia, per obrir aquestes portes al coneixement matemàtic, que ho deuen uh -huh. fer d'alguna manera una mica millor Tot i que, que han nosaltres. Han baixat una no? mica. Han de... baixat una Després mica... analitzarem el tema dels països asiàtics, que també té una teoria a la nostra convidada d'avui. Però és que avui et deien a la tertúlia, han baixat una mica, però tant de bo tinguéssim els resultats. O Us sigui, ho deia en ho deia des de Brussel·les. Tant de bo tinguéssim aquests resultats, hi ha un professor eh, català que treballa de mestre d'escola a Finlàndia, que és un lloc on on es respecta molt la feina del mestre i en Marc Manel Sardà, eh, ens pot saludar i ajudar-nos a analitzar aquests resultats de PISA. Marc Manel Sardà, bon dia. Hola, bon dia. Eh, l'impacte d'aquest informe PISA aquí a Finlàndia ha estat eh, d'una certa tristor, perquè estan molt orgullosos del seu sistema educatiu, no? Sí, sí, ha sigut, ha vingut, m'ha vingut de sorpresa, perquè havíem fet algunes investigacions on es veia que la cosa anava una mica boca avall, però però de moment encara no, no, no han trobat cap raó concreta per dir per què han baixat. No. A Hi ha veure... certes teories, però mm. no, no han sabut dir per què, concretament. Uh, Marc, tu fa quatre anys, que, quatre anys i mig que, que treballes a Finlàndia, estàs en una escola on ensenyes el castellà com a llengua materna a persones que viuen a l'àrea metropolitana de Helsinki, això és així? Sí, és així. Uh, quants alumnes tens per aula, tu? Eh, bueno, jo sóc una, un mestre una mica especial perquè, com em dedico a ensenyar el castellà com a llengua materna, mm. eh, depèn del, del grup d'edat. Però el grup més gran que tinc són tinc 28 alumnes i el grup més petit en tinc 4. I, i són menuts els teus alumnes o...? Jo faig, eh, faig el castellà per tota l'escola, sí. des de primer fins a novè. I quina creus que és la clau de l'èxit, no només per les matemàtiques, que també, però en general del, del sistema docent o de l'actitud del mestratge i dels aprenentatges a Finlàndia, a diferència del que has viscut aquí, a les escoles d'aquí? Doncs les coses que més m'han xocat a mi durant aquests anys que porto aquí és sobretot la formació dels mestres. Els mestres aquí estan molt ben preparats i la nota d'accés és una de les més difícils per accedir a a magisteri, per tant, són persones molt combatents sempre. A més a més, no, no tenim inspeccions, tenim llibertat de càtedra, podem fer, el, mentre complim el currículum, el que vulguem, a les nostres classes, ningú ens diu com ho hem de fer. I, a més a més, tenim un, unes guies dels professors molt bones, que ens ajuden molt a, a fer classes bones. Mm. Aleshores, una de les qüestions que destacaven, a part de, de quants alumnes hi ha per classes, és el temps que els, els nanos dediquen a dins de les aules a una matèria i el descans per assimilar aquests continguts d'una hora a l'altra de docència, no? Sí, és una cosa que també funciona molt bé, que és que fem, tenim les hores de classe, és oficialment una hora, però d'aquesta hora sempre 15 minuts són al pati per jugar i, i dona igual que fora tinguem menys 20 graus o que estigui ple de neu, sempre s'ha de sortir for fora, i els nens han de jugar per a poder estar preparats i descansats per als 45 minuts de classe que vindran. Però és igual, mm. igual l'assignatura que sigui, si 45 minuts de mat és 15 de pati o 45 minuts de gimnàstica 15 de pati? Sí, és el mateix. Mm -hmm. Per tant, eh, el temps és un factor important. Ens acompanya la Carme, si et sembla, compartim amb ella aquesta qüestió. No sí. podem estar amb els nanos eh, moltes hores seguides, sobretot quan són petits, perquè el no, coneixement no. al final rebota, no? No, no és, és que s'aturen. S'aturen. S'atura. I una cosa és fer unes activitats tranquil·les, que permetin parlar, que permetin pensar. Llavors jo no, no crec que sigui necessari 3 quarts d'hora, i, i tallar i anar un quart d'hora fora a agarrativar-se fora, encara que vagin molt abrigats. Eh? Uh -huh. uh, la qüestió és que el que es faci, és faci un ritme, que la gent ho disfruti, que ho pugui entendre, que no es corri, que no s'atapegeixi la canalla. Vull dir, com ho pautes això? No ho sé. Uh, allà pot ser que... allà els han d'acostumar a l'aire lliure. Pensin que a Dinamarca, per exemple, hi ha escoles que la major part del dia han d'estar fora els nanos, per acostumar-se a la climatologia. És uh -huh. clar, aquí si els deixes a fora, visca que perquè fa i... molt temps, uh -huh. molt bon temps i etc. Uh, això no crec que sigui tan fonamental, però el fonamental és el tempo. Uh -huh. Temps per pensar, temps. Si una classe, doncs, investiguen i dura una hora i un quart. No, no passa res. res no passa res. Mentre tothom estigui atent, les coses es facin relaxades. El que no es pot anar és cada 50 minuts una assignatura diferent, com passa a secundària, i amb bastants de primària també, uh -huh. eh? i aleshores els nanos veuen passar els professors pel davant i cada un vol exigir el màxim, amb sí. la qual el nano va supersaturat. Marc, això que ens diu la Carme és així, és a dir, teniu la sensació aquí a les escoles, una, eh, això que ens deia ara, el nivell de de diversitat que tenim aquí de mestres, que es van, diguem, succeint en el període d'un dia lectiu, i l'altre, l'actitud dels, dels alumnes. ¿És diferent l'actitud dels, dels nanos a Finlàndia en la pregunta, en la interrelació amb el mestre? Eh, treballen de manera diferent l'empatia i la connexió amb l'estudiant? Home, eh, aquí el, el que passa és que també la gent té un terreny molt diferent del que tenim a Catalunya. El, el, que ha dit ella és veritat, aquí és relativament fàcil sortir fora, perquè ningú vol estar fora molta estona, aleshores és fàcil tornar a dins. A Catalunya, si fa bon temps fora, el nen evidentment vol estar fora, no vol estar dins de classe. Però els, els nens aquí normalment respecten més el professor que, que a Catalunya. És una cosa que està molt inculcada, el professor té, té molta autoritat, però és una cosa que últimament estan, estan preocupats perquè comencen a veure que el professor està perdent autoritat a l'aula. Uh -huh. Aleshores s'està parlant de, de com es podria millorar això. Els pares, els pares respecten també els mestres a Finlàndia? En general, sí, però comencen a haver-hi bastants pares conflictius. Són els pares tot que el... fan que els fills no respectin el mestre, eh? Exacte. normalment? Exacte. Aleshores, les famílies... El pare... Si l'actitud dels pares cap a l'escola és negativa, l'actitud del nen cap a l'escola també és negativa. Eh, ja, però vosaltres aquí teniu una confiança bastant plena, o fins ara hi havia molta confiança, que els pares porten els nens a l'escola que els hi toca més pròxima perquè a totes els és igual, els està bé perquè totes són bones. Sí, sí, aquí, aquí, aquí és el cinc que la competició és més dura perquè tenim moltes escoles amb moltes especialitzacions i la gent comença a escollir una mica més les escoles, però per llei... I Normalment la gent, si no vol cap cosa especial per seu fill, confia amb l'escola que té l'escola de proximitat, que es diu. Uh -huh. uh, Marc una altra qüestió. Ara parlàvem de, de l'autoritat moral dels mestres. Tu abans deies llibertat de càtedra més enllà de, del que és, doncs, lògicament, d'acord amb els criteris curriculars en cada cas. Però uh, els, els nens, uh, si els mestres són considerats importants, els nens també? És a dir, la formació, l'ensenyament... I per tant, els millors mestres estan en els primers cursos de, de primària perquè d'aquesta manera se'ls incentivi el, la voluntat de conèixer i de saber? Eh, aquí a Finlàndia, com tothom ha de fer un màster per, per graduar-se, els mestres de primària, especialment els de primer i segon cicle, estan especialitzats en primer i segon cicle. Que, que tots els mestres són mestres de primària i, a més a més, s'adhereixen amb alguna cosa. Uh -huh. Aleshores, els mestres de, dels més petits sempre tenen l'especialització en amb, amb el primer cicle de primària. Aleshores, ells són una mica més com eh, professors de guarderia. Tenen uh -huh. més recursos perquè els més petits estiguin motivats per... Eh, Estan més preparats per, per exemple, tenir una classe on fem cinc activitats, no només una, sinó tota la classe, perquè el nen mantingui la seva atenció durant els 45 minuts. Uh -huh. Mm -hmm. Molt bé, doncs Marc, moltes gràcies per el teu testimoni avui i que continuïs passant l'examen amb nota com a mestre a l'escola de Finlàndia Helsinki. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Guarda't del fred. Que vagi bé. Que vagi bé. Fa, fa, uns dies, Adeu. fa molt poc, aquí el secretari d'Universitats donava unes dades justament sobre eh, nois i noies, alumnes de magisteri que suspenien llengua o matemàtiques. Clar, dius, en comparació, per exemple, amb el que ara explicava el Marc, com pot ser possible que algú que ha d'ensenyar matemàtiques suspengui l'examen sí, per sí, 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 això és molt greu. I això uh, està passant. S'ha fet intents uh, de coordinació, de decidir, Uh, uh, sí, des de la, la, la inscripció preuniversitària es tenia en compte aquest criteri, i no s'ha acceptat per les universitats. És així, és molt trist. És molt trist. Però està passant. Però està passant. I aleshores, bé, jo, que fa tants anys que sóc formadora de mestres, jo confio molt en el jovent, i jo he vist evolucions fantàstiques. Eh? Perquè abans els teníem 3 anys, ara els tenim 4, i la gent a aquesta edat, amb amb la potència que tenen i les ganes de ser mestre, perquè la majoria en tenen moltes ganes, doncs eh, ho fan, eh, progressen molt. Uh -huh. Però és clar, mirat des del punt de vista de la societat i de lo que necessiten els nens, quan millor preparats estiguin millor. Hi ha un, un, professor que ha dit... Sí? Que, us he escoltat que parlarà d'això, però sí. no puc escoltar perquè estaré la classe. En Joan diu és professor de secundària d'un institut públic i he sentit que avui parlant d'aquest sí. tema. Uh, sentia les declaracions de la consellera sí? sobre la població la de fora. Sí. Diu, hem tingut immigrants a fa molt de temps i jo atribueixo aquests mals resultats. A l'educació s'ha ressentit molt de les retallades, no tenim aules d'acollida. Diu, tinc dos alumnes xinesos que no mantenen de res i dos sud-americans que acaben d'arribar i gairebé tampoc. Tinc 32 alumnes a primer d'ESO en 42 metres quadrats, entre altres coses que ah, I escolta, el resultat de, Carme, de Dels països asiàtics, tu dius que, que tens una teoria sobre... No, bueno, no, no, és meva només la teoria. Aviam, uh, la, la qüestió de la matemàtica aplicada a la realitat va néixer a Europa, sobretot va néixer uh, a Dinamarca, uh -huh. a la zona d'alguna part d'Alemanya, i també a Holanda, sobretot a Holanda, que des de fa un munt d'anys tenen uns programes de matemàtiques que són basats en l'aprenentatge a partir de la realitat i Austràlia, curiosament, eh? Eh, uh, això, eh, uh, va provocar que la gent primera que hi havia de matemàtiques, això s'ha de saber, perquè les coses tenen una història, que van començar a elaborar les proves a uh, Pisa, uh -huh. eren gent d'aquesta i que, eh, uh, les elaborava fins ara fa poc un consorci australià. A on uh, es presumeix que la matemàtica ha de ser realista. Uh -huh. Aleshores, què ha passat amb els països asiàtics? Els interessa prestigiar-se i s'han donat compte que això és el que els donaria prestigi, perquè aquestes proves se'n doncs, fa ressò mundial, oh. es poden utilitzar i han entrenat els nanos molt per, per això. superar-les. Eh? Sí, sí. Lo qual no vol dir que sigui dolent del tot, eh? Compte. Tot perquè, ajuda. Perquè no? Perquè aquest aspecte l'han de tenir desenvolupat. A part, tot l'altre component de com s'entén l'escola, com s'entén mm. l'aprenentatge, la selecció, l'esforç que s'ha de fer, la intensitat, deuen... hores de classe. Eh, uh, Moltes un... més que aquí. Ui, fa uns anys al Japó hi havia un terrabastall perquè es havia suprimit de les classes del dissabte i semblava que ja no podrien ah, arribar no. en lloc i s'havia d'acabar el món. Eh? Per tant, això no ens excusa, eh? hem d'intentar millorar tant com puguem però també és veritat una cosa, per exemple, si vostè treu un 10 sí. i jo trec un 0, la mitja és un 5, però aquesta situació no ens complau. En canvi, si un treu un 6 i l'altre treu un 4, la mitja també és un 5 i això és molt millor. Uh -huh. Diríem que estem més en aquesta sintonia que no amb la del 0 i el 10. I això és important perquè tenim una massa de més del 50% de l'alumnat que ha fet aquestes proves que està situat en la franja entre mitja. I això... No està malament. Per això, això ens ha sortit un buit. Per eh? això ens ha sortit un buit. De gent que el sistema deixi enrere, penes n'hi ha. I això és molt important. Ara ens hem de preocupar dels bons, de potenciar-los que s'aleixin realment. Exacte, perquè hem estat protegint molt i fent el que es havia de fer, eh? Procurant mm. que ningú quedés enradera. Mm. Aquesta idea aquí no tenim nom, els americans eh, eh, deien no left behind, mm. eh? Mm. hi ha tot un programa de d'Estats Units de llengua i matemàtiques per no deixar ningú fora del sistema. Però eh, i per tant és diferent, eh? Treure, eh, un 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 10 i un 0, un 6 i un 4 i per tant hem de millorar, això és segur, eh? Segur, sempre. però sempre hem de millorar sempre. sempre. Carme Burgués, li agraïm molt que avui hagi, ens hagi acompanyat. Marta Romagosa també en un dia en què, evidentment, les reaccions i posar criteris eh, en aquests resultats, que sempre van molt bé per fer rànquings i, sí, i això i és exagerant. sortir els diaris, però és bo, és bo haver tingut... És prendre el... decisions. L'administració ha de decidir coses. De fet, ja n'ha decidit fa un parell d'anys, eh? Vull dir, que ja s'han anat fent coses perquè ja es veu quina és la realitat i que cal millorar. Vull dir Per tant, no... jo no estaria intranquil·la. Estaria tan intranquil·la com sempre que s'està, que dius, hem de millorar, mm -hmm. no? Tot ha de ser tan bo com pugui ser. Ja està. No, I sempre voler-ho millorar sempre és l'objectiu en general de tots. De tot. També de tot. nostres. Ah, sí, sí. Ho és. Sí, sí. Marta, moltes gràcies, Carme. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia.